Elios Gómez és un personatge encara a descobrir. Per bé que ha estat estudiat, comencen a sortir encara avui dia una feina com a dissenyador de cartells, de cobertes de llibres, de pintures, que és enormement emocionant, perquè és un personatge que ve a Catalunya des d'Andalusia i que aquí treballa amb una força espectacular, recollint dues línies d'actuació. Una és l'avantguardista. Gairebé tota la seva obra té una influència, podríem dir-ne, futurista o parafuturista, allargant les formes, deconstruint-les. Però la segona, i molt rellevant en el període de la Guerra Civil i de la República, és que hi ha una altra línia que fa que Elios Gómez ideologitzi la pintura, l'art d'aquell moment. No treballa per la burgesia perquè li comprin pintures, entre altres coses perquè els col·leccionistes catalans no ho farien, sinó que treballa per la gran cultura de masses, els llibres, els cartells, i és un personatge, com dic, encara per descobrir.